Les rajoles dels misteris del Rosari formen 3 plafons. Estan datats del segle XVIII i són ubicats a l'interior de l'església de Santa Maria. Atribuïts a Bernat Reig, escudeller, ens mostren els 15 misteris del Rosari, de goig, de dolor i de glòria. Cada plafó està compost per 77 rajoles, en 7 columnes d'11 fileres horitzontals. A més, el contorn està envoltat per una sanefa exterior. Els plafons reprodueixen la temàtica dels misteris del Rosari, que va ser reproduïda en nombroses ocasions, amb una iconografia molt semblant en la majoria de casos. El traç dels rostres, la composició dels núvols i, sobretot, la utilització del color groc que el fa característic.